Capítol 10. Els titelles reconeixen el seu germà Pinotxo i li fan moltes festes, però tot d'un apareix el titellaire menjafoc i en Pinotxo de poc no acaba malament. Quan en Pinotxo va entrar al teatre de titelles, va passar una cosa que va provocar mitja revolució. Heu de saber que el teló estava obert i la funció ja havia començat. A l'escenari hi havia l'Arlequí i en Pulcinella, que s'escridassaven i, com de costum, podien començar a clavar-se pinyes i garrotades en qualsevol moment. La platea, molt atenta, es petava de riure amb les renyines dels dos titelles, que gesticulaven i se'n deien de tots colors amb tanta veracitat com si fossin ben bé dos animals racionals i dues persones d'aquest món. I aleshores, tot d'un plegat, sense com va ni com torna, l'Arlequí para d'actuar, es gira cap al públic i, assenyalant amb el dit algú al fons de la platea, comença a cridar en to dramàtic: «Sot del cel! Somio o estic despert? Però si aquell d'allà és en Pinotxo!» «Sí que és en Pinotxo!» crida el Pulcinella. «I tant que sí!» xiscla la senyora Rosaura, traient el cap al fons de l'escenari. «En Pinotxo! En Pinotxo!» bramen a cor tots els titelles, que surten saltant d'entre els vestidors. «En Pinotxo! És el nostre germà Pinotxo! Visca en Pinotxo!» «Pinotxo, vine aquí dalt amb mi!» crida l'Arlequí. «Vine a abraçar els teus germans de fusta!» Quan en Pinotxo sent aquesta afectuosa invitació, fa un salt que del fons de la platea el porta a les primeres files. Des de les primeres files, amb un altre salt, s'enfila sobre el cap del director d'orquestra i d'allà fa un bot i es planta a l'escenari. És impossible imaginar-se les abraçades, les masegades, les pessigades d'amistats i els cops de cap de sincera germanor que en Pinotxo va rebre entre el xafarranxo d'actors i actrius d'aquella companyia dramàtico-vegetal. Era un espectacle commovedor, no cal dir-ho, però el públic de la platea, veient que la funció no tirava endavant, va perdre la paciència i es va posar a cridar: «Volem la funció! Volem la funció!» Tot plegat, saliva gastada per res, perquè els titelles, en comptes de continuar la representació, van multiplicar el xivarri i els crits, es van carregar en Pinotxo a collibè i el van portar en triomf fins als llums del prosceni. En aquest moment va aparèixer el titellaire. Un homenot molt lleig que només de veure'l ja feia por. Duia una barbassa negra com una taca de tinta i tan llarga que li arribava a terra. Només cal dir que quan caminava se la trepitjava. Tenia la boca grossa com un forn, uns ulls que semblaven dos fanals de vidres vermells amb el llum encès a dins, i amb les mans feia espetegar un fuet gruixut fet de serps i cues de guineu entortolligades. Amb l'aparició inesperada del titellaire, tots van fer mutis. Ningú va tornar a badar boca. S'hauria sentit volar una mosca. Els pobres titelles, mascles i femelles, tremolaven com fulles d'arbre. «Per què has vingut a esvalotar-me al teatre?» va preguntar el titellaire en Pinotxo, amb una veuassa d'ogre molt refredat. «Creieu-me, senyor, que no ha estat culpa meva». «Ja n'hi ha prou. Aquesta nit passarem comptes». I en efecte, un cop acabada la funció, el titellaire va anar a la cuina, on s'havia preparat per sopar un bon moltó que girava lentament enfilat en un ast. I com que li faltava llenya per acabar de coure'l i rossejar-lo, va cridar l'Arlequí i en Pulcinella i els va dir: «Porteu-me cap aquí aquell titella que trobareu estacat. Diria que està fet d'una fusta molt seca i estic segur
que si el tiro al foc farà una bona flama per al rostit. D'entrada, l'Arlequí i en Pulcinella van vacilar, però espantats per la mirada que els va clavar el seu amo, van obeir i al cap d'una mica van tornar a la cuina portant al coll el pobre Pinotxo, que es debatia com una anguila fora de l'aigua i xisclava desesperadament: «Pare meu, salveu-me! No em vull morir!»